soc en Ramon Ajenjo Bosch, soc acadèmic de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. L'Acadèmia m'ha demanat que us expliqui un tema que trobo interessant, que és el cultiu del llúpol a Catalunya. El llúpol és la planta que dona l'amargor a la cervesa. Com sabeu, els ingredients per elaborar cervesa són la malta d'ordi, que és el cereal que ens donarà l'alcohol i el CO2, i el llúpol, que és la planta que ens donarà l'amargor. La cervesa té 6.000 anys d'antiguitat i es produïa a Sumèria, es produïa a Egipte, es produïa a Grècia i es produïa a Roma. Però la cervesa, fins al segle XII, era una beguda àcida, no era amarga. Sabeu que les abadies, la cúria, monestirs, etc., a l'edat mitjana produïen vi, produïen cervesa i altres begudes fermentades. Va ser una abadessa, que es deia Hildegarda de Bingen, que a més d'abadessa era música i alquimista, ara segurament esteu sentint algunes de les seves composicions, que va pensar que ficant llúpol a la cocció de la cervesa sortiria un producte extraordinari, i així va ser. Va ficar llúpol en aquesta cocció i va veure que la cervesa sortia amarga. Aquest amargor, a més de refrescant, calmava més la set. Per tant, a partir del segle XII la cervesa és amarga, però no abans. El llúpol, Humulus lupulus, perquè es deia que creixia com el llop, hi ha a tot arreu. A les torrenteres on hi ha humitat trobareu llúpol. És una planta de la família de les canabàcies. A nosaltres ens interessa només el llúpol femení, que és el que dona el millor amargor i els millors aromes. El llúpol, fins a l'any 1936, a Espanya s'importava de països del nord d'Europa, com són Bèlgica, com són Alemanya, com són Txecoslovàquia. Fruit de que als anys 40 es van restringir les importacions, els cervesers van tenir que buscar-se la vida i buscar llocs per plantar llúpol a Espanya. I van trobar que Lleó era el lloc idòneo. Per tant, avui en dia a Lleó es planten 550 hectàrees de llúpol, tret de que també a Galícia i La Rioja també hi ha plantacions i després hi ha algunes molt petites a la resta d'Espanya. La resta del llúpol que necessiten els cervesers per produir s'importa de països com Alemanya, Txecoslovàquia, Estats Units, etc. A Catalunya no es conreava llúpol, però els pagesos de Prades, que ja sabeu que fan la famosa patata de Prades, van buscar una alternativa a aquesta patata i es van dirigir a nosaltres perquè els ajudéssim a plantar llúpol. Nosaltres els vam dir que això era impossible, que això era tremendament complicat. Però ells ja sabeu que els pagesos, a més de molt treballadors, són molt tossuts i van insistir. I llavors vam crear un projecte que es diu Complot, que és un complot entre els pagesos de Prades i una empresa cervesera. Ha estat un èxit. Avui en dia ja plantem 8 hectàrees de llúpol a Prades. Aquest any és la quarta collita, precisament aquests dies. A més, podem dir que no sols és la plantació més gran de Catalunya, sinó a més és la que disposa dels mitjans tècnics i equipaments perquè el llúpol arribi a unes perfectes condicions a les plantes cerveseres. Us animo que visiteu la pàgina web perquè veureu les plantes en temps real, aquestes plantes que fan 8-10 metres d'altura, són enredadores, trepadores, i a més podeu veure també en temps real com es produeix i com es tracta aquest llúpol pel que arribi a les plantes cerveseres. Això és llúpol de Prades, això és llúpol català. Moltes gràcies.